Bona nit! Heu sopat bé? Fantàstic. Doncs ara tot seguit sabrem si la Mònica té dret o no té dret a casar-se. Dret a casar-se o no, nosaltres hem observat aquest Estatut d'Autonomia de Catalunya i a l'article número 8 diu el següent. 1. Els ciutadans de Catalunya són titulars dels drets i deures fonamentals establerts a la Constitució. 2. Correspon a la Generalitat com a poder públic i en l'àmbit de la seva competència promoure les condicions per tal de que la llibertat i la igualtat de l'individu i dels grups en què aquest s'integra siguin reals i efectives, remoure els obstacles que impedeixin o dificultin llur plenitud i facilitar la participació de tots els ciutadans a la vida política, econòmica, cultural i social. Què vol dir això? Vol dir que la Mònica té dret a casar-se. O als aparcaments. Sí, als aparcaments. I ja tornem aquí. I ara som davant de la porta del despatx de la màxima autoritat local. L'alcalde de l'Escala, Josep Maria Guinart. Felit endavant. Carai, visita. Passeu. I bé, doncs, Mònica Llop, que té intenció de renunciar a la seva llibertat. Aleshores, hem volgut entrevistar a un demòcrata cristià. No m'equivoco, que no, Josep Maria Guinart? No t'equivoques, això és el que diu la meva filiació política, demòcrata cristià. Josep Maria Guinart, quina opinió mereix de Mònica Llop? La Mònica Llop. És una bona ciutadana? Bé, jo la Mònica Llop la conec relativament poc. No he tingut una relació directa ni masses converses intenses, però sí l'he vist molt i és una persona que a mi mereix una valoració molt positiva perquè l'he vist sempre molt activa, molt participativa de totes les activitats que s'han anat organitzant al poble. L'he vist ballant, l'he vist ballant sardanes, l'he vist participant en els actes col·lectius organitzats i per tant doncs en tinc una valoració pel que he pogut veure molt positiva, a part de que la seva persona, la seva imatge, doncs és molt agradable i això doncs fa que tot plegat el poble també se'n beneficiï d'aquesta bona imatge. I vostè no creu que el poble es deixarà de beneficiar a partir d'ara? Vol dir que no és rentable pel poble que es casi? No, jo penso que no. Jo penso que la condició de celibat o de solteria doncs és una condició interessant, però la de casada també ho és i que per tant doncs, la gent a partir d'aquesta nova condició s'enriqueix, viu experiències noves i diferents i això acaba finalment transmetent-ho als seus conciutadans i per tant l'Escala se'n beneficiarà d'aquesta nova condició, d'aquesta experiència nova que viurà la Mònica a partir del dia que es casi. Una de les modes dels anys 90 és que l'alcalde d'una població casi a les parelles. Li agradaria casar la Mònica? M'agradaria casar la Mònica, sens dubte. Jo he tingut poques experiències de casamenter, però les poques que he tingut han estat molt satisfactòries i realment n'estic molt satisfet. És una de les, poder de les facetes de fer d'alcalde que més agraeixo, perquè participar de l'alegria dels altres i en tot cas fer-hi un petit paper, ni que sigui aquell de donar la formalitat a la unió, repeteixo, doncs és molt agradable. Creu que si passés per poder això s'aprovaria? N'estic segur que s'aprovaria i per unanimitat. Encara que amb més d'un faria les advertències pertinents, perquè bé, el canvi d'estat de solter a casat doncs, sol portar beneficis, però sempre hi ha algú que valora algun tipus de perjudici també. En termes generals, el resultat final segur que és positiu sempre. Vostè què li diria a la Mònica ara? Li diria allò que acostuma a dir el president, feu molts de catalanets? Bé, en tot cas jo li diria fer molt d'escalencs i en tot cas que sigui feliç la forma que sigui, a través de fer catalanets o a través d'altres fórmules, totes són vàlides. Josep Maria Guinart, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Preguntarem a la persona que jo tinc aquí darrere què li desitjaria a la Mònica. Bé, li desitjaria molta sort i que sigui molt feliç. Ets molt típica, hauries de dir una altra cosa. Bé, en aquest moment és el primer que m'ha sortit. Bé, segona pregunta. On enviaries per al viatge de noces? Bé, doncs, si jo fos ella, m'aniria a Austràlia. Vale. Hola, Carme. Hola, què tal? Ja. D'això, doncs, també, diguéssim, tenim una relació amb quant a la feina bastant directa. Treballem en el mateix àmbit. Ah, sí? Sí. O sigui, ella, jo l'envio als turistes i ella me'ls envia fora de l'Escala a fer excursions. D'aquesta manera, doncs, tenim el poble una mica més buit. S'ha emprenyat alguna vegada amb tu? No. Com veia? Tampoc. Així la relació es pot dir que és bona? Sí.
Suposo, vaja. I te l'imagines casada, la Mònica? Per què no? I per què sí? No ho sé, tothom doncs pot decidir casar-se, no? Un dia o altre. Està marcat per la llei, això? No. Carme, què t'anava a dir ara? Preguntarem... I tornem a ser amb vosaltres perquè hem localitzat una altra persona que és molt propera a la Mònica Llop. Maria Rosa Portell, endavant. Què et recorden aquests cartells? Home, ja t'ho pots imaginar, no? Tots els carnavals que hem organitzat durant tots aquests anys i últimament amb la col·laboració de la Mònica. Molt bé, doncs la Mònica, que podem dir que la relació amb la Maria Rosa Portell és precisament del carnaval, ha estat un motiu d'enllaç i també doncs que sou companyes de feina. Som cosines, germanes, no, cosines. Sou cosines. I després doncs el carnaval i la feina, tot plegat. De fet ja ho sabia, el que passa és que volia que ho diguessis tu. Què recordes de la Mònica Llop a l'hora de disfressar-se? O recordes alguna anècdota important que ja no vol dir que ho diguis? I... Una cosa que ens va fer molta gràcia és que en el Ball de la Dona, que nosaltres vam començar a fer doncs, que la gent, que les dones vinguessin totalment tapades i que no se'ls coneixés, no? Però llavors el primer any la Mònica es va fer un disfraç totalment tapat, però com que ella té uns gestos molt característics, doncs encara no es va moure una mica, tothom va saber que era la Mònica. Llavors aquest any li vam dir, bueno, Mònica, tu tant és que et tapis com que no et tapis perquè et coneixeran de seguida. I ella va dir, no, aquest any segur que no em coneixen. I la veritat és que ho va fer tan bé que no la vaig conèixer ni jo. Fins que no me va dir qui era, no la vaig conèixer. No la vas conèixer. Parlem del casament de la Mònica. Tu t'imagines la Mònica casada? Home, no m'ho imagino, però ara després de tant de sentir-ne parlar, suposo que al final m'ho he de creure. No, bueno, suposo que tothom li arriba, no? I parlem ara de la feina, perquè hi passes moltes hores tu amb la Mònica, n'estic segur. I tant. Quasi, més amb la Mònica que amb ningú més, pràcticament. No, molt bé, vull dir, tenim una relació molt bona amb ella i ens entenem bé en general, no tenim cap problema. Una pregunta curiosa. La Mònica també fa d'actriu quan treballa? Fa teatre? No, jo diria que no. Jo diria que precisament la Mònica, el seu èxit venguent viatges o venguent qualsevol tipus de cosa, és que és molt ella. I llavors, quan ella explica, per exemple, un viatge amb algú, doncs se li nota tant que a ella també li agradaria anar-hi, que llavors és molt més fàcil que el vengui. Què li passa a la Mònica quan s'equivoca? S'estira pels cabells, fa aquelles coses que... No, queda parada. Ai! I reacciona bé així? Sí, bueno, intenta arreglar-ho, evidentment, vull dir que no és... O sigui, ni intenta donar la culpa a un altre, que és aquesta reacció molt típica que té a vegades segons qui, sinó que, vull dir, bueno, el que fa és intentar arreglar-ho. Maria Rosa, ja per acabar, on l'enviaries tu, a la Mònica, per fer el viatge de noces? Ui, això és dificilíssim perquè ell encara no ho sap. Bé, pensa que avui estan, veus, estan sopant. Sí. Ja han acabat de sopar. Sí. Està fent la copa, em sembla. Aleshores falten 10 dies perquè marxi ja el viatge. No sabem, doncs. Espero que ho sàpiguen, no? Perquè si no serà difícil, no? De totes maneres, què et semblaria tu? On l'enviaries tu? No tallis, Jo l'enviaria en un circuit Palàcia. Jo crec que això seria el que li agradaria més. Però jo crec que al final era el Carib. Molt bé. Acabem ja, però tu li diries a la Mònica la típica frase d'en Jordi Pujol, feu molt de catalanets, o la d'en Guinart, que diu ara, no, jo per mi si fa molts escadencs, doncs ja està bé. Home, tal com està el món, que no en facin molts, que en facin algun i prou. Ho dius per la superpoblació, ho dius per l'economia? Per tot plegat. Molt bé, doncs Maria Rosa, moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. I fins aquí de Maria Rosa Portell, que és familiar, així com també és companya de feina, i també hem descobert que ha estat doncs, conjuntament amb la Mònica amb el Carnaval de moltes edicions.
Veus? Bon dia. I tornem a ser aquí ara per saber més coses sobre la Mònica Llop. Curiosament, doncs, què pensa l'opinió pública, l'opinió de l'Escala. I avui ens hem dirigit aquí a la planta baixa de l'Ajuntament de l'Escala perquè aquí trobem en Emperet i a la Maximeta. Hola, Emperet, bon dia. Bon dia. Maximeta, hola, com estàs? Bé, molt bé. Què coneixeu de Mònica Llop? Home, una mica, d'aquestes sortides que fem d'aquí del poble i que anem a altres pobles, sí, que la coneixem, sí. Oi que sí, Maximeta? Molt i molt la coneixem. I en una d'aquestes excursions no ha fet cap desgràcia, la Mònica? Home, desgràcia no, l'únic que molesta una mica perquè es posa entre les faldilles de la Maximeta i hi ha perill de que es peli el nas a terra, sí, això sí. Sí, ja veràs, aquesta nena sempre està darrere meu. I jo, la veritat, te digui tant en l'aire, me fa molta il·lusió veure perquè és una nena molt sana, molt sana. Maximeta, t'agradaria que la Mònica fos un gegant també? No, està més bé tal com està, perquè ella ha de ser la meva vida. No, ja està bé, sí, ja. Que gros és, sí que és una mica que gros aquesta noia. A tu, Peret, sí que t'agradaria que fos una nena gegant? Home, ara que no m'escolta ningú, sí. Molt bona nit, novament. Bé, doncs ara ens trobem en aquesta sala, que és la sala del Centre Esportiu i Recreatiu. Aquí s'està fent un assaig molt important de la representació pel davant i pel darrere. Aleshores, el que volem saber, el que volem esbrinar, quins són els actors, quines les diferents tècniques que tenen per assajar aquesta nova obra, i bé, doncs... Hola. Hola. Em dic Josep i vinc a fer un reportatge sobre la Mònica. Ah, que em permeteu. Sí, home. Com que sou d'agrupació artística local, bé, heu de ser molt sincers i no sé, jo pregunto una paraula que pugui definir una mica la Mònica. Resalosa. Revolera. Reflexiva. Riallera. Reposada. Refresca. Recollosa. Respectuosa. Refinada. Reputada. I a part de paraules, també hi ha un gest que pugui caracteritzar la Mònica, la Carme, per exemple? Sí, ja te la faré. Sí? Bueno. Sí. Per si no ha quedat ben gravat. Passi. I vostè no ens faria un gest, també, que caracteritza de Mònica? Sí, protecció. I què més faria un gest que caracteritza de Mònica? Ocellet. Va, Paquita. El riure, per exemple. Jaume. Ah, és un gest, això? No, és aquest. Sí. Ah, jo pregunto. Just un moviment aquest. Molt bé, doncs són els gestos i les definicions de l'agrupació artística local. Ara plat, se veu la gràcia. Ara sí que tu l'has engreixat. Toni, t'has apagat la llum. Digues per molts anys. Què heu dit vosaltres? Però ell què fa? Fa una pregunta? Per molts anys, Mònica. Ai, quina preciositat. Que no m'agafes ara. Ara que li he dit que és una preciositat i no m'agafes. Sí. Ah, sí? Deixa l'Ignasi l'ha agafat. Hi ha cinta i piles. Diu que no ens agafa tots. Què has de dir, per molts anys? Ja està, ja li has dit, ja està. Què, que ja m'ho gravat? Apunta-li alguna cosa. Què vols dir? Com si li estiguessis apuntant alguna cosa, no, Jordi? Com si li estiguessis apuntant alguna cosa. Mònica, que l'has triat el paper avui? És que la Mònica ho sabia tot sempre, no era pas com d'altres. Has sentit això que he dit? Què he dit? Que la Mònica sempre ho sabia el paper, no com d'altres. Què vols que t'acompanyen? Ja ho vaig de mirar a arreglar el ventilador. No. Catalina, això ho dius ara perquè tens a quedar bé, però
ensenyàvem aquí sempre deia el mateix. A part de venir tard, no se sap mai el paper. Mentida. Sí, ara vol que anava... És el dia de la seva festa. Això m'ha dit, el dia de la festa, ara sabem, sí. Ha de fer la pilota. Com a actriu, molt bé. Com a alumne, molt xerraire. Mònica! Et desitgem... tots... moltes... felicitats. Hola, Anna. Digues hola. Tu coneixes a Mònica? Sí. I què et sembla de Mònica? És amiga teva? Sí. Ja saps que es casa? Es casa la Mònica? Sí. I tu aniràs al casament, no? I què li diràs a la Mònica? Digue-li felicitats, Mònica. Fes així, adéu, Mònica. Adéu, Mònica. Bé, som en aquest bocí de Costa Brava. Estem aquí a casa de la Mònica. Mònica, què coneixes aquesta casa? De ben segur que sí. Doncs bé, al costat tenim una persona que avui l'hem localitzada i... bé, càmera, cap allà. Tenim l'àvia de la Mònica. Com està, àvia? Molt bé, nen. Això és per la Mònica? Sí. Això són unes estovalles, eh? Per la Mònica. Tovalles i 12 tovallons. És aquest el seu regal? No, fill, això... és molt poca cosa, unes estovalles, eh? Què ens explicaria de la Mònica? Quina bretolada va fer quan era petita? Què? Quina? Bretolada o... Ai... Què us explicaria? De la Mònica? Quan era petita? Feia molt de gràcia la Mònica quan era petita. Molt. Per què? Sí, perquè tot ho feia espontània. Se rentava el cap, volia rentar el plat, eh? I moltes coses. No, no me'n recordo ara, eh? Ara sí que no me ve la memòria, el que feia, eh? Però era molt tremenda, també. A la Mònica, què li agrada més? Quan ha fet playback, quan ha fet teatre, quan s'ha disfressat per carnaval? Què és el que li ha quedat millor? M'agrada tot. És ben veritat, eh? A mi m'agrada tot, tot el que fa, sí, és veritat. I a manca de 10 dies perquè marxi d'aquesta casa, què li dirà? Oh, fill meu, si venen a viure a casa meu, què vols que digui? És veritat, eh? Què vols que digui? S'anirà d'aquí i vindrà a casa. Se'n va a la casa que van junts. Sí. Molt bé. Abans ha estat l'àvia de la Mònica i ara tenim la mare de la Mònica. Joina, hola. Hola. Joina, aquests dies previs del casament de la Mònica, què? Ai, molt de liu, noi. Molta feina i molt de preparament. Bé, doncs, tornem amb aquella pregunta. Quina bretolada ha fet la Mònica quan era petita? Una bretolada d'aquelles que està prohibida i que no es poden dir. Bueno, de dolenta no era, vull dir així, d'això no era pas. El que passa que era molt... sí. Com anava a comprar? Per exemple, deia, Mònica, llavors que era, vivíem allà dalt, a Calatarra, deia, vés a comprar, per exemple, no ho sé, farina, no? I si no tenien farina, me compareixien plàtanos. Ella acostia a portar coses cap a casa. I després ho tornava? No, no, ens ho quedàvem, després. Però avui dia ella era així. I per la Mònica, què hi desitjara? Molta sort. I, mira, molta felicitat. Suposo que el regal ja el té comprat. Sí, home, i tant, tantes coses que estem fent. I abans de marxar d'aquesta casa hem volgut localitzar el pare de la Mònica, perquè vostè és el pare de la Mònica. No ho sé, això ho has de preguntar a la seva mare. Bueno, el suposat pare de la Mònica. Quin dia l'ha fet emprenyar la Mònica? Ui, moltes vegades. Sobretot, quan passa què? Quan miro la televisió. Sí? Que no me deixa escoltar, sempre xerra. I normalment de què xerra? Ah, no ho sé, se'n va d'una cosa a l'altra. Ja em fa seguir tot, em fa seguir. Quan la Mònica li va dir que es casava, què va pensar vostè? Ah, però ja m'està bé. Mònica!
Moltes felicitats! Si me sento, se m'ho deixen amb pantalons. Saps que no grava, no? No l'agafis amb ell, que l'agafaràs massa gràcia. De lluny, de lluny, de lluny. Agafa'm de lluny. Agafa'm de lluny. Hauríem d'haver fet telefonat, haver de dir quan vingui. Aquest és que havíem de fer, eh? 4.500. Dues persones, més del 7% d'IVA. Per què li tens per... La nit al 12 al primer. Del 12 de l'octubre? Bueno, però tot això és el que va, no? Sí. Però si volen esmorzar, són 500 cada una. Sorpresa, sorpresa! Mònica, vine, vine, Mònica, vine, vine. Vine, Mònica, eh? Vine, eh? Vine, eh? Mònica, ei! Mònica, va! Salta a la primera plana de les revistes més llegides del cor. La Mònica se'ns casa i té tot el dret. Ja ha interpretat perfectament els rols de filla, nena, noia, amiga, companya, promesa, neta, i ara vol provar fortuna en la interpretació d'uns nous personatges, el paper de dona casada i mare. Vol deixar els papers ficticis del teatre per dedicar-se de ple al rol més important de la seva vida? De cap manera. La seguirem trobant darrere l'escenari fent exercicis espirituals. I seguirem gaudint del seu genuí somriure. El qui surt guanyant és en Josep Lluís. Pensa, Josep Lluís, que et cases amb l'Esperança, la Josefina, la Mercè, la Lisa, la Vanessa. Com t'ho faràs, l'àrea de dones? Com que tindràs tantes, ens la deixaràs, la Mònica, una estoneta cada vespre per venir a ensejar? Sí, home. Avui encara és ben nostre, per poder oferir-li aquest sopar com a petita mostra d'agraïment i amistat. Sí, posa-li tu, noia, ensenya. El guió li podries de posar tu. Només se l'ha posat. Més, al revés, al revés. No, a la dreta no. No, però la dreta no va bé. Si tot el que pones ho fa en el dia, tot l'ha arreglat. Ara, si ja ve al revés. No, està al revés. No, està al revés. Així, així. Ara, ja ha sigut que diu? Mis riat. Ha sigut mis ploralles. És que no m'ho esperava, eh? Nosaltres com us heu passat a davant? Jo l'he vist...
Ai, d'allò, en Jaume diu, hòstia, té un pas, per aquí la cuina. I de cony, ja s'ha dit. I jo pujava al carrer i ells baixaven d'un cotxe, jo m'agrada darrere un cotxe, perquè no m'amiguessin les robes. Ara que anem per girar el cantó, ells dos que mos anem al carrer. Vigila. És que estic vigilant el personal que ho faci tot bé. Què me fa? Què me d'allò, la sardina? Ei, no! Sí. La cinta, encara tinc una mica de llagrimetes aquí als ullets, veus? Que em van baixant per avall. Però la càmera no ha anat prou bé. Per tant, ara toca tu explicar la resta de la història del dia del sopar de la companya, de la sorpresa, sorpresa, que vas sentir. Ho estem esperant. D'acord?